Jo recordo que des de mitjans finals de desembre, sobretot, ja ens vam començar a preocupar per això del coronavirus, estàvem una mica atents, vam començar a intensificar la discussió sobre el coronavirus. Un 25 de gener ens van trucar per ja venir, començar a venir a fer guàrdies presencials. Nosaltres no vam fer guàrdies de disponibilitat i guàrdies presencials perquè s'havia de començar ja a atendre una mica la possibilitat de la introducció del coronavirus que en aquell moment venia de la Xina. Després vam diagnosticar el 25 de febrer, si no m'equivoco, el primer cas a Catalunya, i des de llavors, bueno, jo crec que tothom coneix molt bé la història, no? Com l'hem viscut, ens hem dedicat plenament a la gestió de la pandèmia, de l'epidèmia aquí a l'hospital, alts i baixos, no? Obrir sales, tancar sales, intentar anticipar-nos, però si hi ha una cosa que recordem molt dels inicis és una frustració important per la necessitat d'una mica més d'anticipació. Llavors jo crec que ara, i ho miro de forma molt constructiva, una de les coses que hem après és l'anticipació és important, sobretot en malalties infeccioses emergents que es mouen molt ràpid. Nosaltres, com ja treballem amb això, d'alguna forma ja ho sabia, però també se'ns ha reforçat bastant, i el bo és que podem començar a fer-ho bé i millor. Tenim les eines, tenim eines estadístiques de predicció d'intel·ligència artificial que ens poden fer preveure algunes coses, tenim plataformes de diagnòstic, de tractament que podem adaptar. Al principi molt complicat, perquè a mi deixar de veure els meus fills, que al principi amb tot aquest lío sortíem molt tard d'aquí, és el que clarament vaig portar pitjor. Necessitava estar amb ells, però al principi també hi havia aquella por de si t'infectes o no, no estàvem fent PCRs, i bueno, una mica per protecció de l'entorn familiar tens tendència a intentar no entrar massa en contacte, i això ho vaig portar fatal al principi, molt malament. Després la cosa es calma, no? Va baixar, i bueno, ja vaig poder tenir una relació millor amb ells. Però a nivell familiar va ser sobretot l'impacte, recordo al principi, perquè no podia veure's de la mateixa manera per la feina i una mica per la por a introduir-la.